anem a parlar de llibres i sobretot el de Cita en la cima, l'últim llibre que ha escrit l'escriptor Raimon Samsó, que ens proposa uns mètodes infal·libles perquè la nostra vida sigui molt millor. Hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com estem? Molt bé, molt content d'estar aquí. Sí? Bueno, me n'alegro. Per començar, Cita en la cima és un llibre en el qual diguéssim que pot ser que estigui bastant vinculat a la seva vida, no? Una forma de tindre una cosa i voler una altra i anar molt millor, no? Així és un llibre que explica la meva experiència personal i el meu somni era escriure, ser escriptor. I fixa't tu que jo era economista, que treballava al món de la banca, i sempre volia ser escriptor, volia fer un canvi de vida total. I aquest llibre, que és el 8è que escric, és la prova de que qualsevol pot aconseguir qualsevol cosa. Jo vaig canviar de professió i vaig fer 8 llibres. I ara amb tot això? Doncs amb aquest llibre el que faig és explicar el que a mi m'està funcionant molt bé per aconseguir totes les meves fites personals. O sigui, tots els mètodes que hi ha aquí, cada pregunta que ens podem fer a l'hora de millorar o coses que expliques, són coses que tu utilitzo a diari. Sí. Sí, i en direm alguna per les persones que ens estan veient. Per exemple, a aquest llibre hi ha moltes preguntes com aquesta. Què és avui impossible, entre cometes, que si fos possible canviaria la teva vida radicalment, no? Doncs aquesta pregunta et fa pensar moltíssim. Clar. Bueno, hi ha 2 frases, de fet, del llibre que a mi m'han agradat, però que m'agradaria que expliquessis. Per exemple, quan lo que no amas es como el agua salada, beberla te da más sed. Sí, és curiós perquè a vegades les persones fem més d'allò que no funciona. És a dir, una cosa que no estimem, que no ens prova, insistim, i mai ens treu la set ni ens dona la felicitat. Per tant, jo diria de les persones que mai fem allò que no estimem, que sempre fem les coses que realment ens apassionen i estimem. I llavors la nostra vida canviarà radicalment. I l'altra és, quan parlem de problemes impossibles o ja quan la gent s'arrisca o s'ha d'afrontar problemes, no hi ha problemes impossibles, sinó mentalidades impossibles. Sí, és una cosa que he descobert tractant amb moltes persones, fent formació, i és que la gent no té problemes, per exemple, amb els diners. El que té són problemes amb la forma de pensar que té sobre l'economia o els seus diners. També amb la parella passa el mateix. La gent no té problemes amb les relacions, té problemes amb els pensaments que té i els comportaments que té amb les seves parelles. Per tant, sempre hem de canviar les coses que creiem quan tenim un problema. Clar, o sigui, allò que es diu el dinero no da la felicitat. El dinero no da felicidad y tampoco te hace infeliz. Home, t'ajuda, evidentment. Sí, i produeix un estat que s'assembla molt a la felicitat, eh? Bé, això és broma. De fet, les persones sempre tenim problemes amb les nostres creences i quan comencem a canviar nosaltres, quan nosaltres comencem a millorar, la nostra vida comença a millorar. Clar. I per què creu que a la gent li costa tant el fet de poder aspirar a alguna cosa millor, o que li costa tant arrencar i donar aquest primer pas? Sí, és cert, eh? És una bona pregunta, perquè tots tenim desitjos, tots tenim somnis, i no obstant no tothom acompleix els seus somnis. Bueno, el primer que diré és que tot el bo a la vida té un preu i s'ha de pagar. A vegades volem que les coses canviïn, però no volem canviar nosaltres. I llavors els somnis, el que ens diuen és per aconseguir un somni, el que sigui, el que primer té que canviar ets tu. I quan tu canvies, la teva vida comença a ser diferent. Per tant, el preu que hauríem de pagar és ser una altra persona més potent, més capaç, més coneixement. I més valenta, també. Home, és que jo crec que en aquesta vida tothom s'ha d'arriscar. Sempre. I que si surt bé, doncs, a por ello, continuo, i ara si surt malament, doncs provar una altra cosa. Mira, jo quan vaig trobar editor vaig anar a 33 editors, és a dir, 32 em van dir que no, i el número 33 em va dir que sí. Si jo, el número 2 o 3, hagués pensat que havia fracassat, doncs ara mateix no seria escriptor. Clar. Clar, i aconseguir lluitar per allò que realment vols. Sempre és així. És a dir, no passa res perquè ens equivoquem, tothom s'equivoca, i de fet l'èxit, que és una ciència que està estudiadíssima, et diu que si no aprens a cometre errors mai podràs tindre èxit amb res. Clar. Hem d'aprendre equivocant-nos també i acceptar-ho. Home, a base de pals n'aprens, no? Sempre aprenem, sí, sempre aprenem. I després és un llibre que també menciones que és millor
llegir capítol per dia. Sí. No? I després així poder portar a pràctica. Exacte. Hi ha 6 o 7 capítols i aleshores jo el que proposo és fer un per dia només, perquè hi ha tasques. És a dir, és un llibre pràctic. I que deures. Hi ha deures. Tarees. És un llibre amb deures i cada dia, cada jornada que surt en el llibre té 3 tasques i 3 preguntes que s'han de contestar. I són preguntes que fan pensar, són preguntes que expandeixen la ment. Com per exemple, els oients en voldran alguna, no? Però per exemple és per qui això no és un problema. És a dir, quan jo estic davant d'un problema o una dificultat, una gran pregunta és per quina classe de persona aquesta situació no és un problema ja. I a més, suposo que hi ha molta gent que a través de la pàgina web que s'ha ficat dintre i t'ha donat inclús les gràcies per haver-lo escrit i que l'ha ajudat. Sí, moltes persones... Quin percentatge hi ha d'ajuda aquí? D'ajuda total, és a dir, és un llibre d'autoajuda perquè l'ajuda que ve de dintre sempre et fa més fort. En canvi, l'ajuda que ve de fora sempre et fa més feble. Perquè, com que, clar, algú fa la feina que has de fer tu, si ve de fora et fa feble, però quan és autoajuda que tu te fas, et fas molt més fort. I sí, molta gent escriu explicant experiències i compartint-les. I una vegada t'has llegit el llibre, com una persona pot saber quin és el seu moment per donar aquest primer pas que estàvem parlant abans? Bé, doncs arriba un moment en el que un sent que val la pena, que paga la pena, començar a viure una vida diferent, millor, o a complir el somni que sempre ha estat al seu cor guardat i que mai ha tret d'allà, no? Doncs jo penso que arriba sempre a la vida un moment a una persona que sap del cert que ara és el moment d'aconseguir-ho. I això cada un esbrina quan és. Jo quan vaig dir que volia deixar el món de la banca en el que treballava i convertir-me ja en un escriptor a temps complet, doncs vaig decidir que aquell era el moment, que era llavors o mai, i així va ser. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. A més, també menciona que... Bueno, això no, això és una pregunta que li vull fer jo personal, que si realment el que seria ideal és escriure tot en un paper. O sigui, saps? Ficar, per exemple, això, els nostres objectius, després a les metes prioritàries i accions i tarees. Sí, a les persones que ens estan veient ara, jo els diria que si tenen un somni, el millor que poden fer és escriure'l en un paper, perquè el fet d'escriure un desig ja està fent que estigui en aquest món, encara que estigui només escrit, però ja està en aquest món, com a idea. I després que li posi una data. És a dir, si tenim un desig i no té data, només és un desig, però si li posem data ja és un objectiu, ja ha canviat. Per exemple, jo dic que escriuré un llibre no vol dir res, però si jo dic que aquest any escriuré un llibre, ja és una meta, ja és un objectiu. Per tant, que ho escriguin, que hi posin data i que després ho esmiculin, que facin bocins d'aquest objectiu amb tasques que puguin fer fàcilment. Quan més petites siguin les tasques, més fàcil serà complir l'objectiu. Però, suposo que una persona també ha de ser molt conscient de que allò ho ha de fer. Sempre hi ha que fer. Perquè té que tindre una motivació, suposo. Sí. És a dir, això ho vull fer, això s'ha de fer. Exacte. Fins a tal... I els que no tenen aquesta motivació, com se'ls hi pot? Bueno, les persones que no tenen aquesta motivació segur que tenen algun somni en el seu cor i la pregunta seria això, és a dir, què canviaria radicalment la meva vida si aconteixés de sobte, no? Llavors tothom té algun somni, tothom té algun desig, això està clar, i posar-ho per escrit, i posar-ho ja amb tasques i posar dates, comença a posar moltes coses en marxa. I parlem també de les persones que són... Això em va sobtar molt. Les persones que són molt impacients. O sigui, això és una actitud de... Falta de confiança. Sí, falta de confiança. Sí, jo també ho pensava, perquè jo de petit era molt impacient i pensava que tenia pressa. Simplement és que volies fer les coses ràpid. O que eres puro nervi, no? Neguitos, que es diu. No, no és això. Em vaig donar compte amb el temps que quan una persona és molt impacient és que té una mancança de confiança molt gran, perquè o ho veu ràpid o no pot sostindre la confiança. Per tant, té molta pressa en que allò passi, perquè si no, no pot sostenir la confiança que allò passarà. En canvi, una persona que sap que una cosa succeirà, diu, bueno, no importa quan passi, perquè jo això ho veuré, i llavors es permet ser pacient. I a tu quan et va costar el fet de lluitar per arribar a la cima de lo que tu realment volies? Doncs jo em vaig atrevir a donar el meu pas quan vaig fer 40 anys, que és una edat en la que moltes persones fan canvi de vida.
I ara per ara amb 8 llibres. I amb 8 llibres, sí. El meu cim era fer-ne un, i he fet 8 cims, és a dir, cada llibre ha sigut un cim que m'ha transformat a mi, que m'ha canviat, perquè aquí la idea d'aconseguir un somni no és estar al cim o d'aconseguir una cosa, és de la persona amb qui et converteixes. És a dir, quan tu aconsegueixes alguna cosa, t'has de transformar en algú millor. I el fet de pujar una muntanya no vol dir que tu conquereixis la muntanya, vol dir que tu et conquereixes a tu mateix. És a dir, que et converteixes en una persona més capaç. Bueno, i a part del llibre també ja, bueno, fas classes? Sí, faig formació de creixement personal, coaching, que és una paraula americana, no? Però simplement que vol dir ajudar les persones a aconseguir somnis. Ensenyo a les persones a ser lliures financerament, caram, algú tenia que sortir de la meva etapa a la banca. I sempre motivant a les persones a ser més felices, perquè jo sé que tots podem ser, fer i tenir allò que realment desitgem. Clar. Bueno, i això, si volen més informació, d'entrar dintre de la pàgina web, que la diré ara mateix, www.raimondsamso.com. Perfecte! Doncs ja ho sabeu, és un llibre que jo, clar, me l'he llegit i us el recomano. Serveix, de veritat. Raimond Samso, moltíssimes gràcies per haver vingut i lo dicho, que vosaltres, que continuem aquí, amb més música.